Bon dia, Wavers! Ens trobem ara mateix a l'altra punta del campus. Ah, que encara estem a universitat? Ah, no, sisplau, que ens està veient tothom. Bueno, va, sí. Estem ara mateix a la Facultat de Veterinària, que és un espai amb molt bon ambient i amb molt, molt, molt de caliu. A nosaltres ens agradaria molt explicar-vos què tal aquest ambientillo. Així que, a què esperem? De la UAB es troba entre les 50 millors de tot el món en el seu àmbit. I nosaltres no dubtem pas, perquè portem aquí només uns minutets i ja ens hi volem quedar. Però amb el que flipareu sobretot és amb les instal·lacions, perquè són essencials i úniques per poder aprendre l'ofici de la millor manera. Com ja us podeu imaginar, la facultat aquí té moltes aules per poder impartir les classes, però això és només el principi. Aquí podreu aprendre, podreu conèixer el món professional, podreu prendre el solet a la gespa, podreu sortir de festa. Ho voleu descobrir? Doncs veniu amb nosaltres. Ens trobem ara mateix als camps on pasturen els animals de la granja. La granja, de fet, és un dels primers llocs que trepitjaràs si ets estudiant de veterinària aquí a la UAB. Aquí et sentiràs totalment immers en el món ramader, que de fet és una de les branques més importants de la veterinària. I és que aquí us desfareu del típic cliché del veterinari en una clínica. A veure, espera, espera, espera. També ho experimentareu, tranquils, però ja veieu que no és l'únic que fareu aquí. A la facultat hi ha moltes sortides professionals, que les principals són la investigació, la producció animal, la clínica i l'alimentació, entre moltes altres. I a més, hem descobert un sector d'allò més interessant, el de la fauna silvestre. I és que aquí podràs tractar amb isards, porcs senglars i amb tot tipus d'animals. Sí, sí, és que aquí quan us diguem que es pot fer de tot, no us estem enganyant. Fem recerca sobre les malalties dels animals salvatges, com ara les que afecten els isards, els voltors i el tritó dels Pirineus. Això sí, no us penseu que la pràctica hospitalària no és un pilar fonamental. I tenir l'oportunitat, com a estudiant, de fer-ho en un centre de referència mundial, com és l'Hospital Clínic Veterinari, és tot un regalet. No ens podem oblidar, però, de la planta pilot. Aquest espai té tot tipus de màquines per la producció alimentària, així que si veniu a estudiar aquí el grau de Ciències de Tecnologia als Aliments, us hi passareu moltes hores. A la Facultat de Veterinària també s'estudia el grau en Ciència i Tecnologia dels Aliments. Aquest és un grau on es formen professionals per treballar a la primera branca industrial del nostre país, és a dir, la indústria alimentària. Per tant, és un grau amb una alta inserció laboral. Tots els espais d'aquesta facultat permeten cursar la carrera de la millor manera, però és que el fet de tenir un campus permet fer moltes altres activitats. Clar, hem parlat de l'Hospital Clínic, que està obert les 24 hores, de les granges, de la planta pilot... Ah, però és que això no és tot. Sandra, el que et queda per aprendre, eh? El que et queda per aprendre. Aquí també tens laboratoris, sales de necròpsies, sales d'anatomia, de tot, de tot, de tot. A més, la Facultat de Veterinària és nova i està completament rodejada, com veieu aquí, d'espais verds on t'hi tiraràs moltes, moltes, moltes hores. I aquest és un exemple, la balena. La balena és un espai on sempre hi trobaràs algú per prendre alguna cosa, per prendre el sol, per desconnectar d'estar tot el dia a la biblioteca i on sempre hi ha bon ambient i s'hi fan festes i superguai. El fet que en aquesta facultat només es cursin dos graus fa que s'acabi formant una gran família, i no només entre els estudiants, també amb els professors. De fet, alguns es coneixen millor la facultat que la seva pròpia casa, perquè porten aquí des de la fundació d'aquesta el 1982. I és que aquí també trobaràs llocs destinats exclusivament als estudiants. I aquí poden fer murals, pancartes, reunions de l'Assemblea, del Consell d'Estudiants o fins i tot organitzar xerrades. Veniu, veniu, que encara hi ha més. Aquesta facultat no paren de moure's i fan activitats d'aquelles extracurriculars. Extracurriculars, guinyo. Sí, sí, ja sabeu el que volem dir. Organitzar festes, òbviament. De fet, cada dos o tres dijous s'organitzen els calius, per no parlar d'una de les farres imprescindibles per ser un UABer de veritat, l'animalada. I per acomiadar els estudiants, els alumnes de quart organitzen un homenatge decorant tota la facultat. I després d'això es grava fins i tot un vídeo i participen els docents. Per mi aquesta facultat són les persones, són les vivències i sobretot el creixement, ja no només a nivell professional, que molt, sinó també a nivell personal. Tot això és un viatge que realment recomanaria a qualsevol persona i jo repetiria mil cops. T'has quedat amb ganes de més? I ho sabem. Així que ja saps el que has de fer, venir a estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I si vols estar al dia de tot, recorda que t'has de subscriure al canal de YouTube de la UAB. Corre, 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 s'acaba la bateria.